Aquí detrás tiene que ser. ¿No? ¿Ves? Mira, teníamos que hacer esto. Aquí me he hecho una cosa rara, pero seguíamos bien. Y aquí nos hemos saltado este trozo, pero hemos llegado aquí. Es decir... Mira, está también buscando, ¿no? ¿Es de la RAE? Así también. Voy a preguntar. Perdona. ¿También te sale que el punto de control es aquí? No, está a la entrada del poble. A l'entrada del poble? Pues nos hemos pasado el punto. Saps què? Que ens hem despistat i hem vingut per aquí darrere i no l'hem pillat. Vale. Perfecte, merci. Gràcies. Buenas. El GPS no os fiéis nunca de un tontón. Dime. 1000 o 1100. 1100. Muchas gracias. Buen viaje. Igualmente, gracias. No hem perdut tant temps, no? Vinga, va, que anem bé, company. 92 quilòmetres i hem arribat al següent. Tot i haver-nos perdut, portem 1 hora i mitja d'antelació. I algun d'aquests ha de ser la Neto, no? Dic jo? No estàs per gravant, és que tinc la bateria. Ah, sí que està gravant. No sé si ho heu vist aquí darrere, però jo diria que un d'aquests pics ha de ser la Neto. Però segueixo pensant que la Neto estava molt sol i aquests estan n'hi ha uns quants de junts. M'hauríeu d'explicar aquí sota els comentaris, si us plau, que algú que en sàpiga què carai és allò que estic veient, que suposo que ho tornaré a veure. Bueno, no sé si ho tornaré a veure. Bé, pel foradet, vinga. Això és part dels 100 quilòmetres extras, S'han regalat els malxinats amb la merda carretera, fills meus. M'estic preguntant per què no gravo la part més dura. Està gravant o no? Sí. Ara, la part més dura de tota la Rider fins ara. Bueno, acabem d'entrar a la comunitat de Navarra, al Reino de Navarra. Ai, estic una mica cansat ara, Bueno, no hem gravat, però acabem de segellar aquests marxers, aquests es queden aquí un moment, acabem de segellar al punt de... No sé si és màster, però que aquest no para, Damián, tio, para ja d'una vegada. Este m'agarde, Jorge! Jorge Garde, has visto? Vale, doncs molt bé, doncs continuem de la casa al francès. Salvatierra, ja hi som. Que diguin que s'està gravant aquest poblet tan maco aquí, que deu ser Salvatierra, no, ja? És preciós, això. Molt bé, Salvatierra d'Esca. Molt guapo, sí, aquest poble. Vinga, sí, 500 metres a Salvatierra. Molt bé, molt bon poble per fer un punt de control, tu. Que guapo. La veritat que és molt collons de guapo. No? Aviam. Per aquí no està? Cap avall? Seguimos, venga. Que ja no trobem el punt de control.
Allà està. Què tal? Com ha anat? De moment bé. Bé? Cansats, comencem a tenir el cul quadrat, però bé. We get down to the beat, y'all. Yeah, it's like I'm stuck in this mystic cloud, waiting for something I can't get. Què vas gravant tot el recorregut? Tot no, a trossos. Ah, molt bé, Faig el que puc. molt bé. Ale, fitxat. Vinga, 24. 4. Ja 24. Hola. Hola. Vinga, guapo, Ostres, tu. fota-li canya. Moltes gràcies. Amb això ja faig. Algun d'aquests te'l dono. Digue'm? Si vols que t'obri algun d'aquests... No, no cal, amb això ja estic. Segur? Sí, sí, moltes gràcies. Quants per després? No cal, no cal, amb un ja faig, merci. Vinga, merci. Adéu, que vagi bé. Aquestes... Calla! Aquestes són les que estaven, ja ho veureu, són les que estaven a Montmajor. A la Raider 700 del 21. Ja ho veureu, nens. Ja veureu que us ho demostro. Vinga, va. Això no està en res, tu. Vinga, seguim. Aquest joc és preciós també, És que Navarra és molt maco i els de la Raider sempre ens porten per llocs molt macos. Mireu, mireu. Oh. Salvation from death, frustration, A1, sensation, mislead, mass information, lost, make a way for my friend, surrender, surrender. Un màster. Hola. Taking one step at a time, we're headed for nothing. There's no more reason to hide. 1, 2, 3, vinga! Sortint d'un poble que es deia Javier, que hem parat aquí sota una font, sota uns arbres, allà amb una font, amb un merendero, que en diuen ells. Fer l'entrepà que portava, per tant, ja puc dir que tinc l'estómac ple, perquè em feia molta falta. Estem a 50 quilòmetres de Pamplona. Però que esteu bojos aquests de la Raider. Encara mal al cul i no sé com ficar-me ara, M'està fent mal al cul. Estic com un tirón aquí. Ai! Revelations of humankind. Lost on the way. Ja he vist un cartell que ficava Santiago de Compostela i m'he collonit, que em ficava 792 quilòmetres. Dic, bueno, vale, estem lluny encara. Seguim pujant ara, ja anem cap a Biel. En teoria, segons el Rider Pass, haurien de ser Biel a les 5. I arribarem, si tot va bé, molt abans de les 5. Vinga, seguim. Estem en un poble que es diu Sos de los Reyes Católicos. Posem una mica de xofa, que sí, Damián? Más a tope no puedo estar, ¿eh? Mira, 12. mucho menos. Opa, damunt del depòsit abierto, m'ha dit, Molt bé, molt bonic per allà on ens porteu, Rider. Estem a 40 quilòmetres de Biel. Ja ens hi arribem ja. Tanquem el bucle sencer. Tinc ganes d'arribar a casa ja. I sé que falta, però bueno, és el que hi ha. Gas!
Aquest poble tan maco es diu Un Castillo. I no enganya, hi ha un castillo. És guapo, eh? És molt guapo. Sí, senyor. I like it, baby, I like it. Toma, poble, per aquí és maco, però això que veureu ara, si és que ho veieu, clar. Oh, aviam, aviam. Però no està aquí, mireu l'església aquesta, que guapa. Nens i nenes, que el Damià no em porta amb la llengua fora. Ja no, vaig comptar amb la llengua fora que no he vist ni com es diu aquest poble. Ara us ho diré. Però hem tornat a atrapar aquests que ens havien deixat endarrere perquè se li ha mig girat la pinça al Damián i jo a darrere seu. És la meva llebre, jo a seguir-lo. Egea de los Caballeros, es diu? No ho crec. Al poble tenim cartellet dels altres que s'acaba, perquè el de l'entrada l'he vist, però... Ah, això. L'Oesia. Mira que bonita la amapola, ai, ai, ai. Cuando salen los trigales, ai, ai, ai. Vinga, va. Sit back, enjoy the ride. We're on our way. One track, no turning back. Queden 11 quilòmetres per Biel. Va, els aguantarem aquests 11, però... Més així, jo paro, eh? The sky, so high, so high, so high. Killing frustration, we're doing it all to survive the nightfall. When you fight against the time, and you're about to lose your mind, it's easy to cross the line. There's no answer as to why, when you look death in the eye. Either you live or you die. Charge up, you're the battery that keeps Bueno, què era això? Punt màster o punt sencer? Jo diria que és punt màster, no? frustration. Have to do it all Uah. to survive the nightfall. Fight against the time, and you're about to lose your mind. Voy sacando la lengua, ¿eh? Cross the line. Habéis cogido la directa y ala. There's no answer as to why, when you look death in the eye. Va, parir, nen. You die. Buenas. You die. A ti. Muchas gracias. Un compañero que hace la 1000 está justo detrás de nosotros. Y hace la 1000. Ahí está la 1000, mira. Ha dormido. Te digo, una hora después de nosotros. Es decir, que los 100 kilómetros adicionales que hicimos. Una hora. Bueno, Vale, ¿eh? no está mal, ¿no? Los hemos hecho bien. ¿Ahora vamos a tomar algo? Como digas, a mi me da igual. Vale. Punt dessellat al lloc, no sé ni com es diu, deu ser Biel, no, això? Suposo. Punt dessellat ja... Uf. Necessito reposar una mica, eh? Això de la cervesa és molt bona, bueno, cervesa. Ahí agua con gas para todos. Ho trobo molt bona idea. El Damián tenia un col·lega que estava fent la Rider 1000, no la 1100, que era el Joan, que va aquí darrere amb una multistrada 1260... Ah, no, m'ha semblat que era la 950, és veritat. I, doncs, ens hem trobat al punt de control de Biel i el Joan havia sortit una hora més tard. Per tant, anem a concloure que el bucle de 100 quilòmetres més ens ha durat una hora. Aquest descans sí que se m'ha posat bé, eh? Hola. Hem agafat un circuit de motocross. Quan hem parat a fer el Red Bull amb un home li dic, hòstia, esto está muy bacheado, eh? Digo, esto es Aragón, ¿qué quieres? Pues pobres aragonesos, si totes les carreteres són així, ja podem plegar. I vinga, i dale, i suspensions aquí, vinga. Sort que porto un mode confort, perquè si no això seria la tortura. Bueno, estem arribant a Torroba d'Aragón.
I fa una mica de mandra perquè, hòstia, aquestes carreteres així d'aquesta zona estan sent molt rectes i molt batxejades. D'acord que, hòstia, estem avançant molt. D'acord que arribarem bé i que ajuda som a quilòmetres això. Però em parella una mica que estigui tan batxejat això, dona una mica pel cul. Res, de seguida som a Torralba, però espero que a partir de Torralba això canviï una mica. Rider Mir, cap allà, molt bé. La Rider Mir ha de ser per aquí. En Torí diu que és aquí. Buenas. Gracias. Som-hi. Ets el Yair, que sí? Avui sí que ets tu! Sí, senyor! Abans t'he vist i goita'l! Adéu, que vagi bé! Condena! Correu molt, Vamos allá, chicos, ¿qué tal vais? Bien, un poco cansados ya. Bueno, ya os queda poco, ¿eh? ¿A que sí? En 200 kilómetros estáis en casa. Venga, pues ya está. Bueno, un màster. Puta càmera que m'està fallant. Per què em falla la càmera ara? When I first met you, I guess I was scared. Knew nothing about you. I wasn't prepared. Prepared by your wish. Hem parat ara aquí a posar l'última repostada. El Joan i el Damián són molt macos, són molt bona gent, ens vam estar passant molt bé, ara xerràvem aquí de... Els he explicat el canal de YouTube i ja s'han subscrit. Us saludo, Joan i Damián, perquè quan veieu això ja farà dies que no ens veiem i així recordareu la Rider. Ara sí que queden 200 quilòmetres i els farem bastant ràpid perquè és la part de nacionals rectes que queden. Buenas. Gracias. Vinga, hasta luego. Bueno, punt d'algú segellat, ja no sé, jo ja segueixo ara. Hem de fer tots els punts, tots els màsters i ja està. Jo això diria que era punt de control. Per tant, jo vaig guardant i s'acabó. Us deixo un moment que he de trucar al Marc que m'acaba de trucar. Mireu, quina carretereta nova acaba d'asfaltar que tenim aquí ara, tu! S'han acabat els fotracs? Espero que doni molt la carretera així, tal com està aquesta. Ja se'ns està fent fosc, mal, todo mal. Un toro d'Osborne! Hombre! Veieu quina posta són més maca darrere? Mireu, mireu! Maco, això? Jo la veig des del retrovisor i és com... Déu ens està... Perquè no crec en Déu, però és igual. Déu ens està enfocant uns 4 focus. Una mica de llum extra per arribar a Manresa. Ara sí que és maca. I encara és clar. Això vol dir que pillarem poca estona de foscor i això em fa molt feliç. Ara, aquestes rectes m'estan matant. És l'últim punt de control, no? Sí, sí, ja està. Bien. L'últim punt de control, aquí hi ha una festassa. Sortim de Tàrrega.
cap a Manresa ja, últim punt de control. Espero trobar-nos com a mínim un parell de punts màster perquè tenim 80 quilòmetres per davant i em falten punts màster. Aviam si no els haurem fet tots i no tindré el puto pin, que és el que vull. Requena, si veus el vídeo i resulta que no he aconseguit els punts màster, que sàpigues que jo he fet 1.100 quilòmetres. L'únic problema és que aquesta gent potser m'han portat per un lloc que no hi havia punt màster. Però jo els he fet, Ui, que net que està ara això. Estava ple de bitxos i li he parit un flis i està ben net. Ja veuràs com abans d'arribar a Manresa torna a estar fet una guarrada. Però vinga, encara tenim llum de dia. Són les 9:34. Hem fet 1.100 quilòmetres en un dia, amb un temps rècord, perquè ha sigut una raida rapidíssima. Jo ho he fet amb menys temps la 1.100 que l'any passat la 1.000. Per tant, èxit rotund. Encara no s'ha acabat, esperem que funcioni tot bé. Ens veiem de seguida. Va, ens veiem a Manresa. A no ser que hi hagi punt màster, esclar. Bueno, una mica de foscor, però encara no és del tot fosc, Jo estic molt content, de moment. Ja sé que queda una hora de camí i llavors ja serà ben fosc. Però intentem aprofitar al màxim possible tota aquesta claror per poder córrer una mica i anar ràpid a arribar a Manresa. I aviam com acabem. No sé per què he parat de gravar, si és l'únic moment que estic trobant una carretera divertida per fer de nit. A més, amb aquesta gent que van a la velocitat que a mi m'agrada, està sent molt guai. I clar, no és el mateix fer-ho amb aquestes llums de KTM amb llums goneteres que haver-ho fet amb la llum halògena de la Z900. Oh, és que es veu molt, Que bé que no estem passant, nen. Que maca aquesta carretera, tu. No sé quina és i m'hauré d'apuntar-la. Divertidíssima. Què, ens donareu un punt màster per aquí? Sí, no? Disfrutar els últims 100 quilòmetres d'una rider em sembla que no havia fet mai. Aviam, organització de la Rider, no em veieu, per saber qui soc. Molt bé aquesta carretera fins a Santa Coloma de Queralt. Molt bé, m'ha agradat molt. Hòstia, em surt l'avís de dormir. Ja, si són les 10, fill meu, ja sé que hauria de dormir. Però avui no és el dia. De veritat que molt bé. Quina carretera més maca, més fàcil de fer de nit. Allà hi ha llums com de Mossos, per tant, no correu. No sé si les heu vist de miem, però jo ja les he vist. Ah, no, les de punt màster. Punt màster! Punt màster! Que deu ser l'últim ja, espero i suposo. Hola. Merci. Adéu, que vagi bé. I vinga! I depèn del punt màster, tornem a carregar-li gas. Per què no sé on collons està ara Santa Coloma de Queralt? No serà del Mazinger, no? No, què és allò? El Querol. Ai, Ramon.
Ai, Ramon, quina desil·lusió, hòstia. He de dir que l'estil de pilotar del Joan és més semblant al meu que no pas al del Demian. Ens costa trobar el punt de referència, fem alguna rectificació, no ens agrada introduir-nos al carril contrari, el Demian sí que ho fa, el Demian, perdó, quines maneres de parlar més rares. El Demian sí que invadeix el carril contrari quan la curva és a dretes, i visible està clar, és a dir, és un tio que té molt seny. I el Joan, doncs, és més com jo, més conservador, més... anem a passar-nos-ho bé, però no cal que ens matem, ni cal que busquem més el límit del que sabem fer. Per tant, molt de gust amb vosaltres dos he estat... Molt de gust no, molt de gust amb vosaltres dos i molt de gust d'haver-vos conegut. Una mica em recorda el que va passar amb el Víctor a la primera Rider que vam fer. Què passa? Que aquell dia va ser que nosaltres anàvem un grupet i es va juntar el Víctor i avui ha sigut, ens hem trobat, el Damián i jo ens hem trobat i llavors ha coincidit que en el punt de control de Biel ens hem ajuntat amb el seu company que és conegut, que feia la 1000 i allà doncs hem començat els tres. Bueno, ja sabeu la història, què collons, que guai. 44 quilòmetres i som a Manresa, Sabeu què m'estic plantejant? Que aquesta sí que és la carretera que torna de Valls, bueno, de Valls del Masinger. M'estic plantejant si ho és de veritat o no, no ho sé, jo diria que sí. Ara m'està sonant que ho ha de ser. Uau, nens, que hem fet 1.100 putos quilòmetres! Que no és moc de paó! Yeah! Sí! I tant que... Sou uns notes! Sou uns notes! Ai, Déu. Ui, que d'on ens ha deixat anar això? D'aquí, va voler saber. Bueno. Molt bé, nens! Damián! Bueno, ja tenim foto d'entrada, ja veiem. Sí que haurem de fer això, Molt bé, Damián, el que acaba de pensar. Bueno, nois i noies, són abans de les 11 i hem acabat 1.100 quilòmetres a tot drap amb aquests dos bèsties. Bé, nens, bé! Oi! Uau! Bueno, després d'això, si no hi ha un like i una subscripció, us mato. Adeu!